Des de fa anys, les farmàcies han de fer front a una problemàtica que s'ha anat agreujant amb el pas del temps. Hi ha laboratoris que fabriquen menys estoc d'alguns medicaments i les farmàcies els han de substituir per altres de composició similar. El motiu, entre altres factors, és la pujada del preu dels serveis que obliga els laboratoris a produir menys quantitat dels medicaments que els suposen un cost de producció més elevat. L'increment segurament del preu de l'energia fa que surti menys rentable fabricar aquests medicaments i això afecta, com que el medicament té el preu fixe, no poden augmentar el preu de venda. Si puja el preu de la verdura, de determinats aliments, s'impacta en el preu final, però com que el medicament el preu és fixe, si augmenta el preu de cost, el que redueix és el marge, no s'afecta en el preu final. Llavors això afecta en certa manera el proveïment. Els farmacèutics han de fer mans i mànigues per cercar els medicaments en proveïdors diferents o canviar-los per altres que estiguin formats pels mateixos components. Hi ha algun majorista a vegades que en trobes i vas jugant una mica. També és veritat que el fet que hi hagi en una mateixa composició diferents laboratoris que fabriquin el mateix medicament, això facilita el poder superar aquestes situacions. La majoria de clients entenen el canvi, però sobretot la gent gran acostumada a un determinat medicament que presenta un aspecte concret quan la farmàcia l'ha de substituir per un altre es confonen i no entenen el motiu de la modificació. I això a vegades els pot desorientar una mica i no acaba d'agradar, com és lògic, no? Quan estem acostumats a una cosa, els canvis sempre costen. De moment, el sector farmacèutic no es mostra preocupat pel subministrament de medicaments, ja que tal com porten fent des de fa anys, els que no arribin seran substituïts per uns altres.